Sí, gràcies, Quim. Has parlat de que el personal uniformat dedicava el 50% de la seva feina, del seu treball, al treball social. Volia preguntar-te en aquest sentit dues coses. Una, aquest treball social de mitja jornada es fa dintre de l'àmbit penitenciari o es fa en un àmbit local que no té res a veure amb l'àmbit de les presons? I la segona pregunta és, el 50% que no fan treball social i que per tant fan com a personal uniformat, en què consisteix essencialment la seva feina dintre de la presó? We are talking about the... Estem parlant del personal uniformat, no? Sí, si ho he entès bé. Doncs sí, l'educació del personal uniformat, d'en fet, la seva formació tarda 3 anys, del cap de 3 anys ja tens la formació dins dels centres penitenciaris. En aquest període de temps tens la possibilitat de fer la meitat de la feina que faria un treballador social normal, o sigui, fas el treball social dins de les hores en què estàs treballant, o sigui, que si estàs treballant 37 hores a setmana, la meitat d'aquestes hores de treball, quan treballes dins del centre penitenciari, doncs treballes una mica com un treballador social, i en qualitat de personal uniformat, bueno, ocupat de temes de seguretat. Sí. Bueno, primer, agrair l'explicació, que ha estat molt clara i molt breu, però consistent. O sigui, jo crec que tot el públic assistent té ara una idea molt acurada del sistema penitenciari del seu país. I dues preguntes. Aquí a Catalunya fa temps que treballem sobre estadística i recerca sobre reincidència. I estem al voltant del 37, vostè ha dit el 40, el 37-38% de persones que tornen a la presó després d'un període de 5 anys. Estem 5 anys en llibertat. No he sentit quin és el període temporal que s'han fet al seu país. Vostè ha parlat d'una mitjana del 28%. Quin és el període temporal que han estat fora per tornar després a la presó? I la segona pregunta també, quina és la política de directors i de directius a les presons? Són persones que fan la promoció interna o venen de fora? L'itinerari de treballar primer a una presó oberta i després a una presó de màxima seguretat és habitual? Quin és el circuit de provisió dels càrrecs? Pel que fa a la taxa de reincidència, a Dinamarca ho comptabilitzem una mica diferent del que ho comptabilitzeu aquí a Catalunya. Vostè ha dit que a Catalunya al cap de 5 anys d'estar en llibertat, però a Dinamarca són 2 anys. És a dir, de fet, no són percentatges comparables i cada vegada que parlem d'aquests temes amb tots els països europeus, el que sigui, doncs moltes vegades ens trobem amb conceptualitzacions diferents, si són 5 anys o 2 anys. I un altre tema sobre la xifra a Dinamarca, bueno, ens hauríem de preguntar aquesta, vull dir, abans que pregunti li diré que, de fet, algunes de les xifres de reclusos objecte de reincidència, que són reincidents, no sempre té en compte les persones que es dediquen a fer serveis comunitaris. Hi ha molta gent a Dinamarca que fan serveis comunitaris per comptes d'estar reclosos. I de fet al cap de l'any tenim com 10.000 persones que es dediquen a tasques de serveis comunitaris. Per això, de fet, no són taxes comparables. I pel que fa als directors de presons, els directors dels centres penitenciaris en el passat, diguéssim, l'itinerari habitual perquè un director de presons ho fos era que normalment començava a treballar dins d'un centre penitenciari i després tornaves a treballar i entraves després com en un règim de presons obertes i després acabaves doncs com a director de la presó oberta. Però avui en dia sembla que tothom pot
ser director de qualsevol centre penitenciari, si el, com ho diu el director general, no? Que guanya el millor home, el millor. Per ell no, ara mateix no és necessari haver treballat en el sistema penitenciari durant molt de temps abans de convertir-te en director penitenciari. Així que pots tenir un membre, un funcionari de presons uniformat que va a la universitat, segueix estudis universitaris i per fer una llicenciatura de treball penitenciari, després acaba convertit en director. Ara no hi ha una manera, diguéssim, clau de fer aquest itinerari. O sigui, antigament la manera era que sí, que primer eres un, treballaves i després et converties en, eres un director intern i després et converties en director de penitenciari. Gràcies. Hola, bon dia. Dos preguntes. Una és el perfil de l'intern habitual d'una presó oberta. Quin és? Si és que n'hi ha algun, perquè m'agradaria saber si hi ha algun perfil més ampli que no pas d'altres. I després també com se selecciona l'intern que entra en una institució d'aquest tipus, si és a petició del propi Departament de Justícia, si és a petició del propi intern o si és una decisió conjunta que es valora entre les dues parts. You were asking about the m'ha preguntat sobre quin és el perfil general i m'agradaria dir que el perfil general seria doncs un reclús complint una sentència menor o més reduïda de 8 anys. Això seria un dels elements. I l'altre element seria que si aquest reclús és reincident, és a dir, que si hi ha complert delictes i retorna en règim penitenciari, decidim si és subjecte de unes mesures d'internament amb règim obert o tancat, o sigui, oberta o tancada. Però pot ser qualsevol tipus de sentència, de condemna, pot ser qualsevol tipus de delicte o de crim. És a dir, podem tenir doncs, delinqüents sexuals, podem tenir persones que homicides en les presons obertes, però normalment les persones que compleixen les seves penes de presó en presons obertes, el temps de període mitjà que s'hi queden és entre 3 i 6 mesos a la presó oberta, és a dir, que són normalment sentències molt breus, extremadament breus. And you were asking about... Però també em preguntava si era alguna cosa que podia decidir el reclús d'anar en un règim obert, de la presó oberta, o qui ho decidia. Normalment la decisió ve de la seu central, de la Direcció General de Presons, que decideix si és subjecte de règim obert o una presó de màxima seguretat. I una altra cosa és que normalment sí que analitzem que les persones puguin fer una vida normal, o sigui que no enviem reclusos a fer penes de presó al nord del país i si viuen al nord doncs no els enviem a complir les seves penes de presó al sud, encara que Dinamarca és un país bastant petit, és molt difícil per les persones, no?, de poder visitar i poder garantir el règim de visites als reclusos si estan complint les seves penes de presó. Així que també tenim en compte on viuen i també en funció d'això doncs decidim ubicar-los en un centre el més a prop de casa seva possible, però normalment és la durada de la sentència que determina si es tracta de règim obert o tancat, en una presó oberta o en un centre d'internament. I evidentment el reclus també pot decidir demanar complir la sentència en un lloc determinat, però normalment qui ho decideix és el director, és a l'oficina de la Direcció de Presons.
Sí, hola, bon dia. Em dic Fe, soc educadora social i m'agradaria saber sobre el personal laboral no uniformat, quin tipus d'especialitzacions hi ha, vull dir, si hi ha educadors, si hi ha psicòlegs, i si treballen en equips o quin tipus de treball fan de cara als programes de tractament. Gràcies. Well, unfortunately in... No, malauradament a Dinamarca no treballen en equips, com podem veure aquí, per exemple, a Catalunya, no? A Dinamarca, el personal no uniformat normalment són treballadors socials i no n'hi ha tants de treballadors socials en els centres penitenciaris. Bueno, potser hauria d'explicar-vos una mica més quines són les dimensions dels nostres centres penitenciaris. Les dimensions mitjanes d'un centre d'alta seguretat serien de 180 reclusos. Aquesta seria la mitjana, i la mitjana d'una presó oberta seria de 160 reclusos. Així, si comparem els vostres centres penitenciaris, els vostres centres d'internament, doncs són molt, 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 molt baixos aquests percentatges, oi? I també la filosofia en el sistema penitenciari de mesures alternatives danès és que també als treballadors socials se'ls ha de donar un espai per treballar, i els treballadors socials són el personal no uniformat que treballen juntament amb els educadors procedent del sistema educatiu dins dels centres penitenciaris, però si no, no hi veiem com aquí a Catalunya, no? Persones que treballen cada dia i que treballen amb psicòlegs o que treballen entorn del marc dels tractaments. El que fem respecte als tractaments, si necessites tractament amb una sentència a presó o amb mesures alternatives, el que fem és... Gràcies. Gràcies, que Jaume, que m'has ajudat. A veure, el que fem és subcontractem el servei a una institució externa al centre penitenciari de mesures alternatives, així que les persones que es dediquen a fer aquesta feina normalment no són contractats per als serveis penitenciaris directament, sinó per part d'un servei especial a aquests objectes, no? Així que moltes vegades els treballadors socials tenen un concert, un conveni amb la... amb els serveis exteriors, evidentment també tenim personal mèdic, però només per situacions d'emergència puntuals. No tenim, com ho teniu vosaltres als vostres centres, no? Hospitals o serveis d'atenció mèdica, nosaltres no ho tenim. En els reclusos en una presó d'alta seguretat, si tenen algun problema han d'anar a l'hospital, doncs els duríem a l'hospital fora del centre. Era aquesta la pregunta? He respost? Sí? Hola, el meu nom és David. Si he entès bé de l'explicació que has fet, tothom que ha tingut una sentència judicial i l'han tancat a presó a Dinamarca, tothom passa per una presó oberta? És correcte? I will go on if you answer. Bueno, a veure, sí? Tothom que passa per una presó tancada de màxima seguretat ha de passar per una presó oberta abans de sortir en llibertat. És així? No. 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 So... No, no. De fet, és exactament a la inversa. Les persones que compleixen una sentència... Pots explicar, si us plau, quin és el perfil d'intern que passa per una presó oberta? És a dir, algú que té una condemna llarga pot acabar fent els últims anys amb una presó oberta? Sí? Gràcies. Sí. You understood right. Sí, ho has entès bé. A veure, potser no ho he explicat prou bé, no? Però
De fet, si estàs complint una pena de presó en una presó d'alta seguretat, has de tenir en compte que estàs a l'escala més elevada de sentències a nivell de durada, no? Entre barres, o sigui, més de 8 anys de pena de presó. I durant aquest període, en un moment donat, pots arribar a un punt en què pots ser susceptible de ser transferit a una presó d'alta seguretat amb una presó oberta. I això et dona una altra alternativa, una altra gamma de possibilitats molt millor del que pots fer en una presó d'alta seguretat. I el que estem intentant és fer que tothom que ve dels sistemes d'alta seguretat passin a presons de règim obert per dues raons. Perquè permet rehabilitar molt millor en un sistema de presó oberta, en un entorn molt més adient que no pas en una presó d'alta seguretat, i també un altre element important és el cost. També per un reclús en una presó d'alta seguretat és molt més elevat aquest cost que no pas en un sistema de règim obert, en una presó oberta, i aquesta és la raó per la qual ho fem. Què passa amb la seguretat? Com garantiu la seguretat en una presó de mínima seguretat, en una presó oberta? I què passa si un intern no té una conducta que és apropiada, que no és correcta i que d'alguna manera doncs, fa que el sistema de convivència que hi ha en aquella presó doncs, esdevingui alterat? Com ho solucioneu això? Gràcies. Bueno, la manera habitual de resoldre aquest problema és que si no es poden comportar adientment mentre es compleixen la sentència en un règim obert, en una presó oberta, per exemple, quan no tens les ales, doncs com els dius en els reclusos d'un sistema obert on han d'anar, no? I no han d'anar perquè no hi ha ales determinades. És molt fàcil, en alguns llocs doncs poses una columna amb un cartell i dius si passes més enllà d'aquesta àrea doncs t'enviarem a un centre penitenciari d'alta seguretat. Això seria una manera, i l'altra manera seria que si ho fas, bueno, hauràs d'anar a judici perquè has fugit de la presó o del centre, bueno, encara que escapar-se vol dir saltar d'una pedra a l'altra, no? Perquè ser fora del recinte penitenciari, encara que sigui obert, llavors tens una sentència addicional, no? Una pena de presó. Jo crec que són 3 mesos el que et poden condemnar per fugir, per escapar-te d'un règim obert. I passa, sí que passa, perquè passa 50 vegades a l'any, aquesta seria la mitjana en les presons obertes que passa això. Però, bueno, vivim amb això. Hola, un parell de preguntes en relació a el que estàs comentant. Primer, com el tema del sistema de presons obertes, si creus que es podria funcionar en qualsevol societat occidentalitzada, ja coneixent les diferències que hi ha entre els diferents països, però si creus que podrien funcionar. I dos, quina és la resposta adaptativa que un intern que està en situació d'una presó oberta doncs té quan se li aplica per qualsevol motiu una presó de màxima seguretat, o al revés, quan un pres d'una presó de màxima seguretat té l'opció i s'inclou dins d'un programa de presó oberta. Quina és la resposta que té l'intern, no? Com evoluciona? You were asking me whether... Però que m'estàs preguntant si penso que funcionaria en qualsevol altre país, no? I no estic segur, però bueno, espero que sí que pogués funcionar, perquè crec que si vius en una societat que no és tan estricta, no? Com la que viu en un centre penitenciari d'alta seguretat o en aquests centres que tenim, probablement jo que crec que podríem veure que els reclusos aconseguiríem acabar o viure la seva sentència penitenciària d'una altra manera. Quan compleixes les penes en centres oberts, hi ha moltes més possibilitats que si estàs en un centre d'alta seguretat, almenys a Dinamarca.
Però no hi ha molts països que tinguin règims de presons obertes com els que tenim a Dinamarca. I no em correspon a mi, no?, dir si hauria de funcionar en un altre país o no, però bàsicament els reclusos creuen que el fet de complir penes més llargues, amb una visió de futur, amb la possibilitat d'anar amb un règim obert, amb una presó oberta en què no hi hagi murs, en què puguis passejar lliurement, qualsevol persona que està en una presó d'alta seguretat tancada, qualsevol reclús que si s'ha de desplaçar del punt A al punt B i sempre està custodiat per un membre uniformat, no? Doncs amb un règim obert pots caminar, pots passejar lliurement i a les 7 del matí doncs fas la teva rutina habitual i després doncs sol pots anar al taller i pots anar a treballar i pots anar al centre de docència, rebre la formació i després te'n vas a l'habitació i esmorzes i després tornes a treballar. És una manera totalment diferent. És molt més com una vida normal, però evidentment si estàs en una presó d'alta seguretat, la meva pròpia opinió seria que et veus molt restringit, molt constrenyit en els teus moviments, la teva possibilitat de moure't lliurement, i a ningú no li agrada això. Així que crec que els reclusos, els presoners, sí que estan desitjant poder anar a complir la resta de les seves penes, les seves sentències en una presó oberta per comptes d'una presó tancada. Però molts dels joves que compleixen sentències en presons obertes, moltes vegades és molt difícil que es puguin arribar a plantejar que estan en una presó, no? Perquè no hi ha parets, no hi ha murs i poden desplaçar-se lliurement a dins dels centres, i molts dels joves no ho viuen com un càstig o com un règim penitenciari, i això és alguna cosa que també hem de tenir en compte, si és bo o és dolent, perquè a veure, una de les coses és que si també anem a una presó i vas a una presó oberta i penses que bueno, és com anar a l'institut, doncs, clar, això no els prevendrà de que no tornin a reincidir en la pràctica d'activitats o de delictes, no? D'activitats delictives, perquè estan en una presó que, bueno, que no els evita o no els impedeix tornar a reincidir. Era aquesta una mica la pregunta? Hola, bon dia. La meva pregunta, tot i que has comentat que el nivell de gent que marxa, o sigui, la gent que pot arribar a fugir és de 50 persones l'any, tenint en compte que les ràtios són d'un 165 als centres oberts, o sigui, tot i que em sembla una mica, bueno, així no sé si he fet una lectura ràpida, una mica elevat, et volia preguntar una cosa. La nacionalitat dels interns que teniu, quina és? Perquè, bueno, per lo que suposo, o sigui, em sembla que s'ha de ser una mica conscient o de com funciona una miqueta tot l'estat danès per bueno, i viure una miqueta allà, no? No sé, se'm fa difícil que hi hagi intern de segons quines nacionalitats que respectin una miqueta aquest modus vivendi del que proposeu a les persones obertes. No sé, a lo millor, no sé. Well, you are absolutely right. Tota la raó del món. Però, bé, malauradament, potser tenim sort, no? Perquè molts dels reclusos en les presons daneses són danesos i saben quina és la filosofia de funcionament de la societat danesa, fins i tot els reclusos. I ens estem analitzant un problema que no és de dimensions tan importants com aquí a Catalunya, amb els estrangers. Per la major part d'estrangers que hi ha al sistema penitenciari danès han viscut, han passat una part molt important de la seva vida a Dinamarca, així que coneixen quin és l'estatus d'un reclus i com funciona la societat danesa. Però sí que és un problema, i és un problema perquè moltes vegades veiem, per exemple, les comunitats musulmanes que els diuen als danesos que no poden cuinar porc i en la cuina, perquè s'han de preparar els seus propis menjars, els propis plats, i els musulmans, si tenen l'oportunitat de
endurir el règim, doncs a les presons hem de ser conscients d'això, no? Perquè pot ser molt perillós també com a funcionaris de presons, perquè pot ser molt perillós per als seus companys reclusos. I jo crec que això és un problema. I no li puc dir exactament per què no tenim més de 50 fugues anuals, no? Potser 50 fugues anuals en un any en sentències de presó o en presons obertes en què hi ha un total de 600, oh no, perdó, de 1.600 ubicacions, doncs 50 no són un nombre de fugues molt important. Tot i així, és una xifra bastant important, però si s'escapessin 50 presoners dels centres penitenciaris de Catalunya, segurament hi hauria nous directors que serien nomenats. Hola, bon dia. Has comentat que els mateixos interns són els que s'han de fer el dinar i tota la manutenció. Els interns que no disposen de recursos o declarin no tenir recursos per poder accedir al menjar, qui se'n fa càrrec? I després una segona pregunta, acabes de comentar lo de les fugues. A Dinamarca seria una alarma social que o surt als diaris quan algú es fuga o no torna a permís? Començar amb la segona pregunta. Si s'escapa un reclús d'un centre d'alta seguretat, immediatament ho cobrirà tota la premsa, però si s'escapa d'un règim d'una presó oberta, doncs ho notifiquem a la policia en principi ho informa en els seus informes diaris del que s'ha succeït en els darrers 24 hores, però normalment amb un règim obert, amb una presó oberta, normalment no faria un gran rebombori, però amb un centre tancat sí, seria realment tan important com podria ser-ho aquí mateix. I per intentar entendre això dels reclusos ocupant-se de la seva pròpia alimentació, de cuina, etc., quan he dit que has de treballar 37 hores a setmana, hauria d'haver dit has de treballar 37 hores a setmana perquè et paguin, o sigui, obtens un salari. I no ho he dit, oi? Bé, però sí, es paga. Se't paga una quantitat molt reduïda de diners que amb una hora, la mitjana per hora seria, a veure com puc fer el càlcul, serien com 10, 12 corones daneses, que serien 2 euros per hora, més o menys. I amb aquests diners doncs pots anar a una botiga de queviures, de la presó, i comprar-te els aliments que necessites per cuinar-te, i també s'ocupen de fer la bugada, i evidentment paguen per les trucades telefòniques que hagin de fer, i també es paga per totes les coses que necessitis per viure a dins de la presó. Ja, men det fik de lidt mere i timen, det går nok. Bon dia. Buenos días, Kim. Una pregunta, bueno, aclarando un poco el sistema vuestro, nosotros aquí, bueno, sabes, tú has estado y conoces, el sistema de régimen abierto es un sistema abierto, ¿no? Entonces, en el caso vuestro parece que hacemos como una gradación que va del sistema cerrado a un sistema de open prisons, y la pregunta es si hay un sistema similar al catalán, donde el régimen abierto es un régimen donde la vida del interno se desarrolla fuera de la prisión y la prisión es solamente un lugar para venir a dormir y un poco de control en ese sentido, ¿no? La pregunta es esta. Gracias. Well, the sí, una mica el sistema català. Quan parlem de presó oberta, presó de règim obert, que
viuen fora de la presó i passen la seva vida quotidiana fora, així no és com nosaltres concebim el sistema de presons obertes o de règim obert. Allà, a Dinamarca, tens un percentatge molt reduït de reclusos que poden sortir de la presó durant el dia per anar a formar-se amb un nivell de formació superior, d'educació superior, del que podem proporcionar dins del centre. Però la vida quotidiana de la majoria dels reclusos en els sistemes de presons obertes es dona, es fa dins del recinte de la presó oberta. Llavors vas a treballar en un taller d'ocupació o a la... vas a fer la civicultura, les pràctiques agrícoles que corresponguin, però no es tracta de sortir fora del recinte penitenciari i tornant a la presó oberta després de la formació del que hagis de fer. No és aquest sistema, però sí que hi ha una tendència a Dinamarca que les presons obertes cada vegada tinguin més l'aspecte dels vostres centres, els centres que teniu aquí a Catalunya. Els centres penitenciaris d'alta seguretat a Dinamarca sempre han estat de màxima seguretat, d'alta seguretat, i durant molt de temps les presons obertes eren només obertes, però avui en dia qualsevol presó oberta de Dinamarca doncs té la capacitat flexible de tenir presó provisional o per persones que estan complint penes en entorns d'alta seguretat i que puguin complir aquestes mateixes sentències en sistemes oberts, en presons obertes, no en, potser en una presó oberta, sinó en un centre especial dins del recinte de les presons obertes. O sigui, el que sí que veiem és que, de fet, ens estem plantejant seguir i veure el que fan en altres països, com per exemple Catalunya, no? En què es construeixen centres, perquè totes les presons obertes no van ser construïdes com a presons, com a centres penitenciaris, sinó que la majoria d'aquestes presons obertes eren castells, eren granges, eren masies que es van transformar. En canvi, els centres d'alta seguretat ja ho eren d'entrada, es va construir amb aquest objecte, com aquí a Catalunya, però les presons obertes sí que cada vegada tenen una capacitat més flexible d'acollir sistemes de règim tancat i presons obertes. Hola, buenos días. Mi pregunta se refiere al rol de la víctima en el sistema de open prisons que propone usted. En el régimen español, por ejemplo, para acceder al régimen abierto se contemplan requisitos de satisfacción de la responsabilidad civil y ciertos elementos restaurativos o de reparación. Me gustaría saber si hay alguna figura análoga en el sistema que usted propone. It's a good question. We should... Pregunta, sí, ho hauríem de tenir, però malauradament no tenim. És a dir, que no tenim aquest enfocament del sistema de presons obertes com el que teniu aquí a Catalunya. No concebim els reclusos abans de que la víctima o el reclús pugui anar a un sistema de presó oberta, doncs que hagi d'haver-hi una reparació, no és el sistema, però cada vegada serà més comú o més habitual, especialment quan parlem de serveis comunitaris, no? Que hagin de mediar amb la víctima, que hi hagi una mediació, però ara mateix per accedir a un sistema de presó oberta no t'has de trobar, no hi ha aquesta mediació amb les víctimes. Buenos días, Kim. Claro, a lo largo de la exposición, todo el tiempo entran en cuestiones paralelismos entre la forma de entender el cumplimiento de prisiones en Dinamarca y el cumplimiento en Cataluña. Y claro, utilizamos conceptos diferentes, incluso para definir las prisiones. Porque una cuestión es hablar de una prisión de máxima seguridad o de seguridad, y otra cuestión es hablar de una prisión abierta o de prisión de cumplimiento atenuado, donde la vigilancia
es el concepto que nos define, y el sistema de vida del día a día es el que nos regula la ejecución de la pena. Cuando hablamos de evasión, es diferente hablar de no reingreso. En un centro abierto, las personas salen continuamente fuera, en nuestro concepto, salen diariamente a cumplir fuera y no vuelven. Es un no reingreso, aunque vaya al capítulo de evasiones, pero es un no reingreso. En una prisión atenuada, la gente se puede ir porque sale por la puerta. Pero no es un no reingreso. En este caso sí que estamos hablando de un cumplimiento atenuado. Cuando estén hablando de una persona oberta, nosotros lo entendemos de una otra manera. Por eso, cuando has estado explicándolo, continuamente hacíamos paralelismos, pero continuamente hablamos de conceptos diferentes. Y no sé, me falta ese punto de definir qué tenemos de igual y qué tenemos de diferente a la hora de conocer el sistema. Y prisión de alta seguridad también lo entendemos de otra manera. Una cuestión es largo cumplimiento de condena y otra cosa es la peligrosidad asociada. Por eso, cuando hablábamos de el personal de trabajo social, también lo entiendo diferente en prisión de cumplimiento y en prisión de sistema abierto. Y aquí estaba toda la contradicción que me suponía entender ese paralelismo entre las prisiones de danesas y las prisiones de Cataluña. Y no sé si estoy preguntando o estoy poniendo en cuestión ese paralelismo que has estado estableciendo entre las prisiones danesas y las prisiones catalanas. How do I respond to that? I don't know. It's. I think I have to invite you to Denmark to see how it works. It would probably be easier, and then I would try to explain it. Molt més fàcil que vinguessis allà i t'ho explicaria i no sé com respondre. Jo crec que sí que hi ha un altre enfocament del compliment de les penes, perquè els tres mesos que vaig passar aquí l'any passat, del que vaig veure és que ho teníeu tot en una. No us agrada com a Dinamarca doncs, definir que teniu un sistema obert, un sistema tancat, i en les presons obertes, els sistemes de règim obert, també parlem de règim de màxima seguretat o de presó de màxima seguretat. Nosaltres no fem aquesta avaluació, com feu aquí, no? I no estic segur de quina pot ser la resposta, com contestar la teva pregunta, perquè no estic segur de si la puc respondre correctament. Jo crec que hauries de venir a Dinamarca i veure les diferències tu mateix, perquè seria molt més fàcil. I jo crec que la filosofia seria diferent. En els sistemes de presons obertes de Dinamarca tenim els sistemes de condicional o de mesures alternatives de Dinamarca, hi ha una àmplia gamma i varietat de possibilitats en el règim de les presons obertes, més que no pas en el règim de presons tancades de seguretat. I comparar aquesta obertura a Dinamarca i a Catalunya segurament podria ser fals, perquè no són sistemes iguals o idèntics. Jo crec que es tracta més de la paraula obert, no? Aquí obert vol dir que pots marxar i tornar a dormir a la presó, i nosaltres no ho fem a Dinamarca. Has d'estar dins del recinte penitenciari i complir la teva pena en el centre. I hi ha molt poques persones que poden abandonar el recinte penitenciari i tornar. És una filosofia totalment diferent. I el que, quan em refereixo al sistema obert, a les presons obertes, el que m'agrada molt d'aquest sistema és que no vius en un entorn al costat d'un centre penitenciari tancat i al costat del centre, sinó que estàs en una presó oberta, i aquí el que he vist és que sí que estàs envoltat per uns murs, o sigui, segueixes tenint aquesta sensació d'estar dins de la presó, mentre que a Dinamarca la filosofia seria que tens la manera de concebre la vida com una vida sense murs, sense parets. Només et separa la vida exterior, només et separa el fet de que estàs allà,
però podries marxar si volguessis. Jo crec que la filosofia és que guanyes més espai per poder reflexionar al voltant de la teva vida en un entorn molt més adient, en una societat molt millor que no pas si estàs en una presó tancada. Jo crec que seria el més a prop que puc de fer una bona explicació d'aquest tema. Bé, deies que seria interessant anar allà per conèixer realment com és el sistema penitenciari danès, però tu ens acabes de dir que has estat 3 mesos aquí i llavors coneixes una mica el nostre sistema penitenciari i m'agradaria una mica que potser, seguint en aquesta línia, ens diguessis potser quins creus que són els punts forts del nostre sistema penitenciari i quins creus que són uns punts dèbils, bueno, que et mullis una mica. I think we have to ask. Bé, crec que li hauríem de demanar al director general d'aquí, perquè bé, no, crec que el que més m'ha sorprès quan vaig veure 6 o 7 centres aquí a Catalunya va ser que eren molt grans en comparació amb Dinamarca, molt grans. 4 camins és bé, gairebé com tots els nostres presos de màxima seguretat podien estar en un lloc, com si estiguessin a 4 camins. Però l'ambient a la presó, encara que és una presó molt gran, és molt similar a les presons obertes de Dinamarca. I per això cada cop que anava a la presó pensava què passa a la presó, què passa amb la gent quan estan empresonats, que estan molt callats, tanta gent junta. Això va ser realment extraordinari, va ser molt bo. I jo preferiria més parlar de les virtuts que de les debilitats, perquè llavors si parlo de les virtuts es podrà saber què vull dir amb les debilitats. Una de les virtuts en el sistema és que hi ha equips de tractament amb diverses persones que treballen conjuntament amb els presos en el context de la rehabilitació. És molt millor que el que fem a Dinamarca, és molt més professional. I una altra cosa és que crec que és una virtut, és la mediació. El sistema de mediació entre el perpetrador i la víctima està molt bé. M'agradaria veure-ho a Dinamarca, però no ho tenim. És realment bo. I també m'agrada la filosofia de tenir centres en lloc de presons. Com tenim a Dinamarca, tenim presons obertes, hi ha presons obertes, hi ha presons tancades a l'espera del judici. I un motiu pel qual diria que els polítics de Dinamarca ho podrien veure com una cosa que estaria bé pel sistema penitenciari i de mesures alternatives de Dinamarca és que a Dinamarca tenim la filosofia de que el que és petit és bonic, tenim centres petits, però bé, hem arribat a un punt en què és massa costós tenir centres petits i encara que 1.000 reclusos potser siguin massa, bé, ja he dit que la mitjana del centre d'una presó eren uns 180, entre 180 i 1.000, bé, probablement podríem trobar una manera adequada de tenir centres en què puguem treballar amb tot tipus de persones, fins i tot les que estan portant a terme mesures alternatives a la probation. Per tant, crec que això és una cosa molt bona del sistema català, però teniu coneixements, tractaments i per a les presons que tenen possibilitats de col·laborar amb empreses de fora, quan hi ha empreses que donen un servei a dintre de les presons, això està molt bé. Ho hem provat una mica a Dinamarca,
és molt difícil que a Dinamarca les empreses es responsabilitzin dels presos. Crec que la societat de Catalunya té un punt de vista molt més clar del que són els reclusos i crec que les empreses que treballen amb les persones també són una virtut. I una altra cosa, el sistema sanitari. Si vas a una presó a Dinamarca, jo suggeriria que tenim un... Bé, per dir que el sistema sanitari és com el de Catalunya, però el director general s'enfadaria molt amb mi, perquè de fet el sistema és molt diferent, està molt allunyat d'aquest pel que fa al que oferim als presos. I un altre problema és que cada cop veiem més gent a la presó que es posa malalta, perquè la malaltia somàtica a Dinamarca és un tema molt important entre els presos i és molt difícil treballar-hi el sistema penitenciari, perquè cada cop que algú ha d'anar a l'hospital doncs ha de sortir de la presó i han de portar guàrdies, i cada cop que surten de la presó com a presos no és com a Catalunya, que és la policia el que els escorta, sinó que són els funcionaris de la presó. Per tant, és molt costós per al servei de penitenciari i de mesures alternatives cada cop anar a l'hospital. I per, aquest és un motiu pel qual els centres més grans, amb la possibilitat d'un servei sanitari més sòlid a Dinamarca, doncs seria quelcom que seria interessant, però costaria molts diners. Una presó a Dinamarca, fent-se càrrec de la presó per la qual treballo, bé, la que estic jo és del 1859, crec que té la mateixa edat que la Modelo, i se substituirà el 2016 i costarà 150 milions d'euros construir una nova presó, només per a 250 presos. I vaig tenir la sort de veure la presó de Figueres abans que s'inaugurés, era fantàstica, i és per a 750 reclusos, crec, i costarà el mateix que la de Dinamarca. Per tant, de vegades li dic al meu director general si podríem agafar alguns dels presos de Dinamarca i dur-los a Catalunya, perquè ell sé que aquí probablement n'hi ha una que encara no està oberta, per tant jo podria ser el director general, no, bé, el director de la presó. Per continuar en aquest exhaustiu que l'estem fent al voltant del sistema danès i comparat amb el català, faltaria, i estem al centre de formació del personal funcionari, una pregunta relacionada amb la capacitació, amb la formació de personal penitenciari del sistema danès. Tenen formació inicial estructurada per les persones que accedeixen a la carrera, uniformats, i la gent que no és uniformada tenen formació inicial, formació continuada? Quina és la manera de capacitar les persones? Bé, pel que fa al personal no uniformat en presons daneses, reben formació durant una setmana per saber com funciona el sistema penitenciari de mesures alternatives danès, i després probablement se'ls fa un dia de formació d'exercicis de seguretat quan arriben a qualsevol presó. Bé, pel que fa al personal uniformat, aquests se sotmeten a 3 anys de formació, no en una escola, sinó que és una barreja entre escola i pràctiques a la presó. I crec que
I was just consulting my consultant, la persona experta en aquest tema, i bé, d'aquests tres anys és una barreja entre formació escolar i treballar a la presó, i 24 setmanes d'aquests 36 mesos es dediquen a formació a l'acadèmia, i a part també es fa formació a la presó mentre estan treballant. Per tant, són tres anys de pràctiques i també teoria, i després llavors ets un membre de ple dret del personal uniformat. Però pel que fa al no uniformat, no rep tanta formació com el personal uniformat. No, normalment se'ls contracta per la seva professió, si són treballadors socials o sanitaris o dentistes o psicòlegs. No és que n'hi hagi tants, bé, no. Només serien unes hores a les, per setmana per als presos, però no reben cap formació específica. Un altre cop. A veure, donats els temps de mala conjuntura econòmica que estem vivint, no només aquí a Catalunya, a Espanya, gairebé tot el món occidental, doncs estem sofrint els efectes d'una crisi que ja s'està prolongant durant molts anys. Nosaltres tenim la sensació de que la persona que ha estat reclosa en una institució catalana, quan surt, ho té molt més difícil que una persona que no ha tingut aquesta vigència de privació de llibertat, i això és degut també als efectes socials d'aquesta crisi, no? Llavors resulta que la persona que surt en llibertat, malgrat hem intentat capacitar-la amb unes competències socials, de formació ocupacional, en fi, de manera que li sigui difícil tornar a ingressar a presó, però clar, té molt difícil trobar un lloc a la societat perquè l'estructura de benestar s'està derrumbant. Volia saber si a Dinamarca aquesta sensació també la teniu, o malgrat això teniu unes connexions socials més fortes que fan que a nivell empresarial i a nivell productiu es pugui acollir aquesta persona que està privada de temps, privada de llibertat temporalment. Si és més fàcil per una persona que està tancada tornar a la vida productiva de manera que pugui viure en comunitat segons allò que li ha estat intentant ensenyar i rehabilitar. Gràcies. I think we are there facing this. Crec que ens enfrontem al mateix tipus de problema que hi ha a Catalunya. I crec que és una mica més senzilla a Dinamarca, però perquè no ens ha afectat tant la crisi com a Espanya o a Catalunya. Però per suposat és difícil quan es compleix una sentència doncs tornar a la societat, i un dels problemes més grans a Dinamarca per ara és que tots els costos de, no durant el compliment de la sentència, però els costos del judici són enormes a Dinamarca, i hi ha gent que diu que haurien de tornar a tenir una deuda que fos de zero amb la societat. Hi ha gent que ha estat jutjada per tràfic de drogues en Sud-amèrica, per exemple, que els hi costa cents de milers de corones daneses o euros i no poden tornar a pagar a la societat. I ara s'està intentant o provant de canviar el sistema, així que si tens un bon comportament durant la sentència, si has fet la feina quan surts de presó, es podrien plantejar deixar el teu deute a zero, eliminar el deute perquè no l'hagis de pagar. No pagues per estar a la presó, però sí que s'ha de pagar el judici, es necessita un advocat, el judici costa diners i potser et condemnin a pagar alguna cosa, pagar les víctimes, però no ho poden fer. I
això és nou a Dinamarca, però és difícil que els presos o els reclusos tornin a la societat i provem de donar-los o permetre que tinguin el millor inici de la vida possible, de la nova vida, educant els presos mentre estan a les presons, ja sigui amb l'escolarització normal o tallers, per tant que puguin trobar una feina quan surten de presó, però és difícil. Bon dia. Volia fer una pregunta relacionada amb un punt fort que jo crec que té el nostre sistema. En el sistema penitenciari català hi ha molta participació de la societat civil, sigui via entitats, sigui persones individuals a nivell de voluntariat, que ens dona, jo crec, una fortalesa. I després en relació també amb el que estem parlant, perquè avui són les jornades d'activitat física i esport, si per exemple doncs hi ha equips de futbol o equips de col·lectius d'esports que accedeixen als centres a col·laborar i de més. Gràcies. Well, I should say Pia could answer that, but I would try anyway. Sí, diria que la Pia pot respondre millor, però ho provaré. Quan vaig estar aquí l'any passat, sembla molt freqüent que la gent de la comunitat siguin empreses, sobretot gent que es dedica a l'esport, doncs que vagin als centres i dediquin algunes hores als presos amb la seva responsabilitat social. Jo diria que això és molt més clar a Catalunya que el que es veu a Dinamarca. Per suposat també és possible, però no és massa freqüent, no és massa habitual veure-ho de forma tan organitzada com es veu a Catalunya. Quan es porten a terme aquests actes, normalment són gent com la Pia, que realment els agrada molt l'esport i és la seva tasca essencial, però que les empreses d'esports o companyies ho facin, no és quelcom que vagis a Dinamarca, perquè la filosofia de Dinamarca és que quan es paguen tants diners per a cada pres cada dia, les empreses de fora o els que fan activitats esportives a fora no creuen que sigui la seva responsabilitat. No creuen que hagin de fer una tasca social a la presó. És molt diferent del que veiem a Dinamarca. Bueno, primer de tot, gràcies per haver-me invitat a anar a Dinamarca, però possiblement serà molt més fàcil que tu tornis a Catalunya i jo sigui jo que t'expliqui un nou centre penitenciari i sobretot un centre obert. Però bé, aprofitant que estàs aquí i que ens permet conèixer el sistema penitenciari a través de les teves respostes, abans has parlat de temps de treball dels uniformats, és a dir, jo entenc que està més vinculat al tema de vigilància i al tema de la gestió del dia a dia, i el temps de treball social. Podries explicar-nos una mica més en què consisteix aquest concepte tan ampli de treball social? Entenc que entra allà fora, dins d'aquest capítol, el que seria l'externalització de determinats programes especialitzats. Però el treball social del funcionari de vigilància o de la resta del personal contractat dintre de la presó, en què consisteix realment? I'm so sorry that you are not coming to Denmark. Bé, estic tan segur que no vindràs de Dinamarca que hauré de parlar amb el director general sobre això, però bé, a mi m'encantaria tornar a Catalunya, ho puc dir, ha estat un plaer.
I pel que fa a la vida diària normal per un funcionari uniformat és que tots, cadascun d'ells, han de ser el punt de contacte amb almenys dos o tres presos a la presó. El que vol dir que qualsevol contacte amb el món exterior, ja sigui la comunitat, la població general, ja sigui l'escola, ja sigui el sindicat, qualsevol cosa es faria a través del personal uniformat. I després aquestes persones tindrien el suport del treballador social, perquè òbviament el treballador social doncs sabria, coneixeria més els detalls del treball social, però qualsevol principi de la nova vida dels presos, la vida fora de la presó, començaria a través del funcionari uniformat. I això passaria durant tota la sentència a la presó. Ho fan durant tota la sentència, se n'ocupen. I per una banda doncs, hi hauria un treballador social i per altra banda, amb el pres mateix hi treballaria el personal de seguretat normal per si passa alguna cosa. Tenen un doble paper, com diem, el paper de la seguretat per una banda i el del treball social per l'altra. I aquest és l'equilibri entre aquestes dues coses. Bé, si no hi ha més preguntes, Kim, thank you for your interesting speech. Aquesta ponència d'un caire més institucional que hem tingut ara, farem una petita pausa d'uns 30 minuts per un error al programa i a dos quarts de 12 ens tornem a trobar aquí. Fins ara.